Aquest proper dissabte, 11 de juliol, torna una nova edició de la Sincrofest, una jornada lúdica i de caràcter gratuït que organitza el Club Natació Granollers i que va néixer amb la intenció d'oferir als nens i nenes d'entre 4 i 8 anys la possibilitat de descobrir la natació artística, més coneguda popularment com a natació sincronitzada. Una nova edició que tindrà lloc dissabte de 10 a 12 i que de moment manté obertes les inscripcions. Consistirà en realitzar diferents activitats relacionades amb la natació artística, com poden ser les habilitats aquàtiques o bé l'inici a la coreografia. Es podrà gaudir també en primícia d'una petita exhibició del nostre equip júnior de la secció, actual campió d'Espanya. Una jornada que comptarà amb l'actuació de les nedadores de la secció de natació artística del club, que realitzaran una exhibició per tancar la jornada. Un format que el Club Natació Granollers ha volgut estendre a d'altres seccions. D'aquí neix la Natació Fest, una jornada que tindrà lloc el proper 18 de juliol de 10 a 12 i que persegueix els mateixos objectius que la Sincrofest, en aquest cas donar a conèixer a nens i nenes d'entre 5 i 9 anys al món de la natació de competició. Una jornada que tancarà amb una exhibició l'equip absolut de la secció i que ja compta amb prop d'una quinzena d'inscrits. Farem activitats a l'aigua per promocionar el que és la natació a través d'exercicis d'habilitats aquàtiques, a través del joc, val? Està tenint una molt bona acollida, esperem augmentar la participació, val? Actualment tenim 15 nens que disfrutaran d'aquesta jornada a la piscina. Dos matinals esportives que es duran a terme sota un estricte control higiènic i de distanciament social, seguint els protocols contra la Covid-19.